Ahir parlant amb un noi jove sobre coses de la fe, de la religió, em va dir: si tinguessis l'oportunitat de parlar amb Déu cara a cara, què li preguntaries? I vaig pensar que era una qüestió encertada, que tenia una bona imatge de Déu, és a dir, Déu com algú que és proper, amb qui podem tenir un diàleg, a qui podem parlar, a qui podem escoltar, podem, en definitiva, tenir una conversa. Aquesta és la nostra imatge de Déu. Aquest és el Déu en el qual nosaltres creiem. El que passa que moltes vegades aquesta seguretat ens falla. A vegades tenim la impressió que aquest Déu, que potser en algun moment ens ha semblat proper, assequible, ha desaparegut de la nostra vida, ha desaparegut del món. Ja no hi és, no ens escolta, no ens respon, no ens fa cas quan li demanem alguna cosa. No sé, pensem, per exemple, en aquest temps que estem vivint, que hem viscut i que encara continua, no sabem fins quan, amb aquesta pandèmia, amb aquesta malaltia que moltes persones han sofert, estan sofrint, amb les dificultats de tota mena, personals, familiars, socials, econòmiques, que s'estan agreujant. Davant de tot això, molts, potser fins i tot de nosaltres, es pregunten on és Déu, per què no fa res, per què no actua. Li demanem en cada Eucaristia, preguem per la fi d'aquesta situació, per tots els qui la pateixen, i sembla que Déu no hi sigui, que no escolti, que no respon. A vegades potser penso que en altres temps, en altres èpoques que hem conegut fa anys, potser era més normal, era més habitual sentir o creure en la presència, en l'acció, en la proximitat de Déu. Però ara vivim en un temps en què sembla haver desaparegut de la nostra vida, de la nostra societat. Hi ha pensadors que parlen del silenci de Déu, de l'absència, de l'exili de Déu, com si ell, que hauria estat molt actiu en la història en altres moments, ara se n'hagués anat com no fos. Penso que en aquest context la paraula de Déu, les lectures que avui hem escoltat, ens poden ajudar a reflexionar. Per exemple, aquesta escena de l'Evangeli i la reacció, l'actitud dels deixebles, especialment de Pere, que pot ser un exemple, un model per nosaltres, on ens hi podem sentir identificats. Jesús havia alimentat la multitud, repartint els pans i els peixos a tothom. Tothom estava admirat, meravellat, agraït. Els deixebles se'n van a la barca i es fa de nit, ja les coses es tornen més fosques, mentre Jesús s'ha quedat a la muntanya, pregant precisament, parlant amb el mar. I de nit, a la matinada, Jesús s'acosta cap als deixebles. I ells, que ja no senten la seva presència, no el reconeixen i s'espanten. Es pensen que és un fantasma. Ell els ha de parlar per dir que és ell, per identificar-se, soc jo, no tingueu por, per invitar-los a la confiança. Però Pere sembla que encara no s'ho acaba de creure, tot i sentir la seva veu, i demana proves. Si ets tu, digue'm que vingui caminant sobre l'aigua. Jesús li diu, vine.
Pere es posa a caminar i veu que efectivament es manté sobre l'aigua perquè s'ha refiat de la paraula de Jesús que és allà present. Però ni amb això no en té prou. Encara quan tornen les dificultats, quan el vent és fort i ell se sent inestable, ja perd la confiança en Jesús tot i tenir-lo davant. I Jesús li ha de retreure perquè tens tan poc a fer. I que ens hi podem sentir identificats. Potser és el que ens passa a nosaltres. Ens recordem o sentim la presència de Déu quan les coses ens han anat bé, quan hem tingut alguna experiència de la seva ajuda, de la seva presència, però de seguida ens n'oblidem o quan sembla que no fa el que li demanem, doncs ja pensem que no hi és o que ens ha abandonat o que no ens escolta. I aquesta és la qüestió. Tenir la certesa que ell és sempre al nostre costat, que ell sempre ens acompanya, que ell no ens abandona mai. Tenir la certesa que no estem sols. Ara bé, per això potser hem de modificar una mica la nostra imatge de Déu. A vegades ens pensem que ell és aquest ésser poderós que està a la nostra disposició i que ha de resoldre els nostres problemes, els nostres maldecaps, les nostres dificultats. Com Pere, quan s'enfonsa, li diu: Senyor, salva. També nosaltres, quan tenim això, una malaltia, una desgràcia, Déu meu, ajuda'm. I Déu no és això el que fa. Déu és en nosaltres, però no per fer el que hem de fer nosaltres, ni per canviar la nostra vida, sinó per donar-nos força, per animar-nos, per encoratjar-nos, i perquè siguem nosaltres els que responguem amb la nostra responsabilitat i amb la nostra llibertat d'allò que està en les nostres mans. Fixem-nos també en la primera lectura que hem escoltat, una història molt més antiga, el profeta Elies, una història interessant que, per cert, en la nostra tradició dels carmelites sempre ha estat molt inspiradora. Elies és a la muntanya, Elies està sempre a la recerca de Déu, vol viure per ell, vol sentir-lo a prop, i estant a la muntanya percep que el Senyor és allà. I aleshores passen una sèrie de fenòmens, una tempesta, un retrèmol, i Elies es pensa que allà es manifesta Déu de manera espectacular, i en canvi allà no hi és Déu. Només al final, en el murmuri d'un ventijol suau, gairebé en el silenci, és quan Elies descobreix Déu, descobreix que Déu és allà amb ell. Penso que això també ens pot fer pensar que nosaltres voldríem signes, voldríem proves, voldríem que Déu se'ns manifestés, què sé jo, de forma visible, que Déu ens digués què hem de fer, que, com deia abans, ens arreglés els problemes. I en canvi potser el que passa és que hem d'escoltar més aviat, ho hem de buscar en la pau, en el silenci, en la serenor del nostre cor, del nostre interior. Potser el busquem a fora quan el tenim a dins, potser el busquem lluny quan el tenim a prop. I per tornar al que deia al principi, segurament la qüestió no és que Déu se n'hagi anat, que Déu ara estigui callat, sinó que nosaltres hem de saber descobrir-lo, hem de saber trobar-lo, hem de saber escoltar-lo, hem d'obrir els ulls, hem d'obrir les oïdes, hem d'obrir sobretot el nostre cor, perquè és amb el cor que podem escoltar la veu de Déu. A
Escollim avui aquesta invitació a sentir la veu de Déu, a escoltar la seva paraula, a descobrir la seva presència, perquè això és el que pot donar sentit a la nostra vida i això és el que ens pot ajudar a viure en pau, amb serenor, enmig de totes les incerteses, de tots els problemes, de totes les dificultats que hi hagi en la nostra vida. Puguem sentir cadascú de nosaltres renovades personalment les paraules de Jesús a Pere i als deixebles: no tingueu por, que sóc jo.